Ja ha arribat l'estiu al Club Natació Manresa Piscines Municipals. I és temps de l'Estiu Pass. Una única quota per 4 mesos d'estiu. A partir del maig ja es pot gaudir de la piscina d'estiu i de l'àrea de solàrium a l'aire lliure. Sense oblidar les activitats dirigides, la sala de fitness, piscines climatitzades i l'àrea de wellness. Recorda, a partir del maig ja podeu gaudir de la piscina d'estiu i del solàrium a l'aire lliure. Club Natació Manresa Piscines Municipals. Complets, propers, familiars.